David, comences tu. Ai, segon. Segon. No, és l'improvisional. Segon, tercer. Calla, home, deixa'l veure, hòstia. Tercer. Què passa, que trobes bé? Tercer, qui és tercer? Joder, que m'estic content. S'avança carnet, sí? S'avança carnet, sí? No, es caga. S'avança. S'està avançant, cap dins. El David. Quart, sí senyor, quart. I últim, qui serà últim, com sempre, venint una hora lluny, arribant tard. Coca-Cola perquè surti un whisky. Ara, jo me l'he fotut amb més estil, Arribant tard, i com sempre, a l'eco de la fila, es troba el senyor David Andreu, que no... El carrer està vomitant. El que tinc uns calfarets ara... I això que em porta... 10. Oh, fa mal. Em dic Fa una mica 4, de mal. Apunta com a 4. Sí, 4. Fa mal, fa mal. No us el rento. Ara puc m'aixecar més dur, Ara, si aquí pot poder... A mi no m'aixeques, però amb el Viti, per exemple, el trinxes. El trinxes per no foto aquí, puig i també. Sí. Tira. Oh!